Barcelona és una ciutat molt gran, que amaga llocs amb històries molt especials. Molts llocs no són coneguts pels turistes, però d'altres apareixen a les guies turístiques com a visita obligatòria. La plaça on anem és visita obligada per gent local i estrangera. Voleu saber per què? Us ho explicaré. Veniu! No tothom sap com arribar a aquesta plaça, ja que es troba amagada al barri gòtic. Aquesta és la plaça de Sant Felip Neri. La plaça amb més encant de Barcelona. A l'arribar, et conmou una barreja d'emocions, entre bellesa i tristesa. La plaça porta el nom de l'església, dedicada al sant Felip Neri. L'església va ser construïda entre l'any 1748 i 1752 i és d'estil barroc. Una curiositat relacionada amb aquesta església és que el dia 7 de juny de 1926 el famós arquitecte Antoni Gaudí venia caminant cap aquí per a visitar el seu confessor. Pel camí, Gaudí va ser atropellat per un tramvia. L'església no té cap record relacionat amb Gaudí, però sabeu què hi ha a les parets? Anem a mirar de prop. El 30 de gener de 1938, durant la Guerra Civil Espanyola, un avió italià a favor de les tropes nacionals va començar a llançar bombes des de l'aire a la ciutat de Barcelona. Una de les bombes va caure aquí, causant 42 morts. La majoria eren nens que havien vingut a refugiar-se a l'església. Les cases del voltant van acabar destrossades i l'impacte de la metralla va deixar marques a les parets, que avui veieu aquí. Just al mig de la plaça s'hi troba una font. És una font senzilla, però bonica, i va ser inaugurada l'any 1963. Tot i que ara no és igual que la que es va inaugurar, l'arquitecte Joaquim Ros i de Ramis hi va col·locar una escultura en honor al sant. Però l'any 1964
l'escultura va desaparèixer. Més tard, l'escultor Josep Miret hi va col·locar una escultura de bronze, que també va ser robada. Així que a dia d'avui, per si de cas, només hi ha un pilar. Aquesta plaça també ha tingut moments bons. Ha estat escenari de pel·lícules com El perfum, com també de sèries de televisió o videoclips musicals. Voleu veure un altre lloc on s'hi han gravat pel·lícules? Anem-hi!